Els olis de Mas Auró formen part de la guia italiana Flos Olei 2018, una guia que inclou els 500 millors olis del món. I és que els productes d'aquesta empresa agrícola del Pla de l'Estany han guanyat diversos concursos internacionals. Aquest any, Mas Auró ha obtingut diversos premis a la London International Olive Oil Competition. Concretament, ha guanyat les medalles d'or i plata pels productes Mas Auró Gironins, denominació d'origen Empordà, i Mas Auró XB-EE. I les medalles de bronze i plata pel disseny dels seus envasos. Enguany també s'han emportat la medalla Gourmet d'Or a l'oli monovarietal Argudell, una competició organitzada per l'Agència de la Valorització de Productes Agrícoles de París. A banda d'aquests guardons, ja l'any passat van rebre reconeixements internacionals amb la medalla d'or de la competició Olive Japan International Extra Virgin Oil i dos premis primers a la London International Oil Competition. L'any passat també van emportar-se dues medalles d'or a la Best Olive Oils New York Oil Competition. Mas Auró és una empresa familiar que es dedica al cultiu d'oliveres i a la producció d'olis d'oliva d'alta qualitat a Esponellà, al Pla de l'Estany.